Bon dia a tothom, moltes gràcies per la vostra assistència i també agrair, com sempre, a en Jordi Bilbeny per convidar-me a poder fer una petita ponència amb tots vosaltres. La ponència que presento, com sempre, és en el meu camp, que és la teoria política, i intentar relacionar-la amb la història i donant una espècie, com sempre faig, com una cobertura, com un encapsulament del significat de la història i de la recerca que fem tots nosaltres dins el que és la nostra història com a nació i com a poble i abastant més enllà del que seria la pròpia recerca. De fet, la ponència d'avui parla d'història i del concepte polític, de la teoria política, que és la legitimitat política. La dividirem en tres parts i la part que fa referència a la història és la darrera, però d'alguna manera el que intentaré és anar encerclant els termes, anar encerclant les idees per arribar a explicar la importància de la història i de la memòria en els esdeveniments de present. Bé, doncs el títol de la ponència seria Història i legitimitat política i començarem amb el gran terme que és la paraula o el concepte de legitimitat, que té relació amb interpretar la història com una veritat natural que afecta la política. La legitimitat en política és el concepte fonamental per tal que les societats com a tals puguin existir. És un concepte molt important. Segons els diccionaris, que fan definicions bastant simples i bastant òbvies, la legitimitat és qualitat de legítim i amb la RAE diríem que és la qualitat de legítimo, legalitat, validez, licitud. Això de la legalitat és molt important perquè veurem que és la clau de volta de la confusió que moltes vegades hi ha amb els afers polítics. El DIEC diu que legítim està fundat en el dret, és vàlid perquè es conforma a la llei als principis acceptats, però fixem-nos que diu conforme a la llei o als principis. Els principis no necessàriament han de ser legals, poden ser principis morals, principis filosòfics. La segona accepció seria genuí, no fals. La RAE diu que se ajusta a lo dispuesto por la ley o se basa en ella, però també diu lícit, auténtico o verdadero. Fixem-nos que mesclen les idees de legalitat com amb les idees més filosòfiques, més conceptuals, com licitud, autenticitat o veritable. Els anglesos també fan servir més o menys els mateixos termes, diu authorized, sanctioned by or in accordance with law, és a dir, introdueixen també el terme de llei, però també fan referència a qüestions relacionades amb els principis o amb els estàndards, amb les rules. Les rules també és un concepte que és sinònim de llei. També parla de justified, genuine, reasonable, també normal o regular, segons el tipus de concepte. Vàlid, lògics, d'acord amb la llei del raonament. És a dir, fixem-nos que la paraula legítima, el terme legítim, fa referència al dret, però també fa referència a conceptes previs al dret o al marge del dret. I aquí és la clau de volta per entendre la diferència entre la paraula legitimitat i la paraula legalitat. Són diferents, són molt diferents i que de fet en la nostra experiència dels darrers 10 anys ho veiem clar amb la nostra proposta de referèndum de l'1 d'octubre del 2017, que faré una petita nota al voltant del mateix. La legitimitat, doncs, fa referència a allò que és perquè és com ha de ser, per raó de principi, de fet natural, de validesa, de costum, d'estàndard, de lògica, de norma, de tradició. Aquí de moment no surt cap paraula relacionada amb el dret, és previ o és al marge. La legalitat, per altra banda, fa referència a allò que és per raó de capacitat de què? D'imposició, de coerció, de poder.
Hem d'entendre que la llei és poder codificat. Això és una de les parts que moltes vegades nosaltres no ho acabem d'entendre, que és que la llei no és només una norma moral, sinó que també és un sistema de poder codificat que es transmet sense una violència física i una acció directa d'entrada. L'acció directa i la coerció física ve després. Així doncs, cal esmentar, com a nota al peu de la pàgina, diguéssim, que la legalitat també s'interpreta com una qüestió de justícia o com una equitat, però aquest no és el debat. El debat és que la legalitat és un sistema de poder codificat. Aquí hi ha un exemple, llavors aquí tenim la gran diferència, que seria la legitimitat com a poder, és poder com a acceptació, com a consentiment, i en canvi la legalitat és poder com a imposició, com a coerció. Si no compleixes la llei et venen els jutges i t'imposen la seva coerció per complir-la. La legitimitat té una base ideològica del poder, és una justificació. En canvi la legalitat té una base material del poder, que és un exercici ja físic. El primer és de base, és previ, i el segon és secundari, és derivat. Si no compleixes la llei, diguéssim, hi haurà els mecanismes de coerció. Així doncs, la legitimitat és prèvia i defineix la legalitat. La legitimitat és prèvia i defineix la legalitat mitjançant què? Mitjançant la creença. És a dir, nosaltres creiem que les coses són legítimes o no són legítimes i en tot cas se'ns imposa una legalitat o se'ns imposa una altra. La creença, que és un dels grans conceptes que jo vaig introduint en les conferències que he anat fent, és una idea, és un element racional, però que també està empeltat de sentiment, d'emoció, que ens adhereix a un cos o a uns principis o a uns altres. Així, la legitimitat és el poder ideològic implícit basat en les creences i en els valors polítics. Allò que és legítim és allò que s'accepta com a cosa natural i lògica, com una veritat i que no es qüestiona. Allò que és perquè tothom, la població sobre el territori, considera que ha de ser d'aquesta manera i no de cap altra. Per exemple, la democràcia versus l'autocràcia. És legítim la democràcia i potser nosaltres entenem que l'autocràcia no és legítima. És legítim el dret a la terra, en canvi no és legítim el dret de Déu. És legítim el dret de la terra versus el dret del sobirà, el monarca. Això hi havia aquests debats antics de la legitimitat, si el rei tenia els drets per sobre dels drets de la terra. Així doncs, en filosofia política, la legitimitat es vincula a la qüestió del fonament o la justificació del poder. Quina és la raó per al que el comandament dels que mantenen el poder i per l'obediència dels que el suporten? La força és una raó, però no és l'única. Cal la legitimitat. La legitimitat és el concepte que garanteix que una institució o persona té dret a exercir el poder que li ha estat atorgat, segons les lleis vigents que venen després o els principis morals que venen abans o polítics socialment acceptats. Tot això és conceptes bastant clars i definicions molt a l'ús. Cada sistema té el seu propi criteri de legitimitat, mentre que en les monarquies, com a exemple, medievals era l'herència de llinatge, en els països democràtics el vot concedeix legitimitat al guanyador de les eleccions. Així doncs, aquesta és la gran diferència, la legitimitat versus la legalitat. La legitimitat deriva del concepte aquest, de la idea que hi ha d'haver prèviament la creença que el poder establert és legítim. La legitimitat determina on resideix el poder. No sé si heu vist vosaltres la sèrie Joc de Trons, però hi ha algunes escenes on hi ha aquest personatge que ho diu, el poder resideix on els homes creuen que resideix. No que s'imposa, sinó la gent creu. Què creiem nosaltres com a catalans? Que el poder resideix en el nostre Parlament. Per això el Parlament se'l va forçar a establir el dret de l'autodeterminació i a fer el referèndum d'autodeterminació. Ve d'aquí, ve d'aquesta legitimitat. En canvi, els espanyols dirien que això no és així, que el Parlamento es una comunitat autònoma que no pinta nada i aquí mandamos nosotros. Doncs d'una manera, això no és legal o il·legal, sinó que és legítim o no és legítim. Hi ha una lluita de legitimitats. Hi ha d'haver prèviament la creença que el poder establert és legítim i la legitimitat es dona per feta, és a dir, és prèvia a la legalitat i al fet polític. Aquí també una altra de les frases que diuen els homes decideixen on resideix el poder encara que no ho sàpiguen. Això, per exemple, entre nosaltres seria molt obvi en dir, clar, si som una nació,
Tenim el dret a l'autodeterminació. Si no som una nació, doncs no el tenim, però això és previ. Això és una cosa com molt incorporada a la nostra condició. En canvi, els espanyols, amb la lluita que tenim amb ells, és el contrari. O sigui, vosaltres no sois nada i no existís ni com a nació, no sois nada, i per això no podeu decidir nada. Llavors, això no és legal o il·legal, sinó si és legítim o és il·legítim, o és legítim o il·legítim. La legitimitat, llavors aquí entrem a la importància de la història, emergeix des de molts factors, des de valors polítics de present, democràtic, no democràtic, del demos, si la Catalunya és una nació pot decidir, si Espanya és una nació la que decideix és ella, França decideix sobre el seu territori, els italians, els alemanys. Autoritat i prestigi o carisma d'un home o d'un grup d'homes o d'unes institucions. Això en l'edat mitjana era la noblesa i l'aristocràcia. Ordres i amenaces a través de la por, és a dir, la legitimitat a vegades s'imposa d'una manera a través de que s'accepta d'aquella manera implícita on no hi ha revolta, llavors s'accepta però no s'accepta, és la força, mitjançant la combinació de qualsevol d'aquests factors. Però també hi ha la història, la tradició i la memòria. O sigui, si nosaltres diem que som una nació que tenim 1.000 anys d'història, podem dir que avui dia tenim la legitimitat de decidir el nostre futur. Llavors, per acabar gairebé, la legitimitat de la història implica la construcció de veritats socials acceptades, que són implícites, que són naturals. Aquestes veritats socials generen creences socials sobre el poder polític i el poder polític i les creences sobre el mateix deriven d'aquesta legitimitat del poder, de qui té aquesta legitimitat i qui no. Si la legitimitat és qüestionada, hi ha una lluita política, hi ha un conflicte polític i eventualment hi ha una guerra. És el que ens ha passat amb el 1 d'octubre. Hi havia unes estructures de poder que lluitaven contra unes noves emergents estructures de poder que eren les nostres, les que volíem fer-les sobiranes. La legitimitat o la seva absència afecta la relació dels individus amb les seves institucions i els altres atributs de l'Estat, la territorialitat, el monopoli de la violència, la burocràcia i la sobirania. Així, doncs, tenim que la legitimitat és el poder com a acceptació, és previ, basada en el consentiment, i la legalitat és poder com a imposició que deriva del primer en forma de coerció. L'obediència a la llei, un exemple, és el que coneixem tots, la legitimitat és l'obediència a les lleis pactades en les Corts de la Generalitat, la sobirania és de la Generalitat i dels seus braços, són legítims, o en el cas de la lluita que tenim contra Espanya, l'obediència, el que diuen els espanyols, seria que l'obediència a les lleis castellanes fetes pel rei absolut i pel dret de conquesta, i el rei és sobirà absolut sobre tots els seus territoris. Això ha arribat fins als nostres dies. Llavors, com a conclusions, podem dir novament que la història no només ens informa del passat, sinó que és una força viva que contínuament informa i dona forma al present. La història dona legitimitat. És un dels elements més importants que sustenta els sistemes de poder actuals, la història. Així doncs, la història explica el passat amb una voluntat de veritat, tan rigorosa com es vulgui i com es sigui possible, però també dona legitimitat al present del grup social i de les estructures de poder institucional. I llavors és això. I llavors també us vull dir, per acabar, que això ja és el que em surt, diguéssim, ara que estem aquí novament, que la feina de l'Institut Nova Història, de tots els seus investigadors i de totes les persones que li donen suport, és molt més important que aparentment a l'àmbit de la història, a l'àmbit de la recerca. És una força amb una potència de foc en l'actualitat, diguéssim, molt més gran que no ens pensem, i que nosaltres com a grup hem d'estar orgullosos i ser molt dignes i estar molt tranquils de la feina que fem, perquè som una força de combat molt important i que duri. Doncs moltes gràcies i endavant.